Gairebé el 90% dels adults prenen cafè cada dia. I si ets profe, segur que aquest percentatge puja al 200%. Ja veus, crec que a la sala de profes hi ha una cua davant de la màquina de cafè abans de classe i després de classe. Avui parlarem de com afecta el cafè al nostre cervell i la nostra salut mental com a docents. Hola profes, benvinguts a Abans de classe, el canal de DocuEdu on parlem d'educació, aprenentatge i benestar docent. Som el Mario i la Laura i avui desvetllarem els misteris d'aquesta poció màgica que ens manté a tope entre classe i classe, per després continuar amb reunions i més hores extres corregint, el cafè. En aquest episodi descobrirem com afecta el cafè al nostre cervell, com pot influir en el nostre benestar emocional i què podem fer per no dependre'n massa. Si et preguntes si aquell cafetonet de primera hora de la sala de profes t'està salvant la vida o només t'està amagant el cansament, aquest vídeo és per a tu. Però abans de continuar et convidem a subscriure't al nostre canal i a activar les notificacions per no perdre't cap vídeo sobre educació, aprenentatge i benestar docent. I és clar, bones dosis d'humor i d'informació per preparar-nos abans de classe. I si al teu col·le la màquina de cafè o la cafetera reuneix més persones que PortAventura a l'estiu, comparteix aquest vídeo amb els teus companys. Potser us estalviem una miqueta en cafè. Perquè siguem realistes, si hi ha un col·lectiu que sap de cafès, és el de profes. Classes a primera hora, tutories infinites, piles d'exàmens i llibretes per corregir. El cafè és, a vegades, l'únic que ens evita agafar una baixa per depressió. Però fins a quin punt ens ajuda i en quin moment es converteix en un pegat que tapa el cansament de corregir 25 exàmens de mates, 25 més de llengua o de medi en una nit? Exacte. Vegem com funciona el nostre cervell per entendre-ho millor. La cafeïna bloqueja els receptors d'adenosina. L'adenosina és el que ens fa sentir cansament a mesura que va passant el dia. Així que, bàsicament, la cafeïna és com quan el conserge tanca la porta de l'escola i ningú pot entrar. L'adenosina no pot fer la seva feina de recordar-nos que estem esgotats. Amb aquests receptors bloquejats, el cervell rep el senyal que seguim frescos com una rosa i fins i tot alliberem adrenalina augmentant la nostra atenció. Clar, el problema arriba quan oblidem que en algun moment cal descansar de debò i no només simular que no tenim son. És cert que una mica de cafeïna millora la concentració i l'estat d'ànim, com quan aconsegueixes que tots els alumnes t'escoltin durant almenys 5 minuts seguits, que ja és un miracle. Però si et passes de dosi, pots acabar més nerviós que quan veus el xat de pares i mares amb 50 missatges nous. La sobreestimulació pot generar ansietat, irritabilitat i una sensació de no em dóna la vida. Una cosa que ja ronda sovint la nostra vida quotidiana com a docents sense haver de fer 1 o 2 cafès pel mig. A més, si n'abusem, el cervell s'hi acostuma i cada cop necessitarem més per obtenir el mateix efecte. Al final, tornem a la sala de profes, fem un tercer cafè, quart cafè o cinquè. Però clar, la cafeïna pot durar entre 5, 6 o 7 hores o inclús a vegades més al nostre organisme depenent de la persona. Per tant, si prens un cafè a última hora de la tarda, endevines què passa? Que no dorms bé i acabes amb més son encara l'endemà. Després tornes a la cafetera o a la màquina de cafè i així és un cercle viciós. I és que no és que no puguis dormir, potser pots dormir aquella nit, però el son profund i el son REM, que són els que realment ens recarreguen les piles pel dia següent, es veuen afectats. I així que arribes a classe l'endemà amb unes ulleres. La cafeïna potencia l'atenció a curt termini, la qual cosa va genial per a aquestes reunions de claustre que són eternes. Però i a llarg termini? De fet, si estem hiperactius i sense descansar bé, el nostre cervell no consolida la informació de la memòria a llarg termini. És com ensenyar normes d'ortografia, però sense repassar. Tot queda a mitges. A més, pot intensificar records emocionals, tant positius com negatius, i a vegades cal estar centrat en certes coses com una tutoria. Així que no, gràcies. La majoria de profes prenem cafè per sentir-nos normals. Al cap i a la fi, amb tants alumnes a l'aula i amb tanta matèria que tocar, amb tan poques hores, es fa certament difícil.
Però aquesta normalitat és un miratge si no descansem de debò. I a sobre, la tolerància augmenta. Cada cop necessitem més cafè. I el pitjor és que no ens n'adonem si estem utilitzant el cafè per compensar un estil de vida superestressant en el que els profes som experts. Així que, quines recomanacions us podem fer? Doncs el primer de tot és parar compte en prendre cafè menys de 6-7 hores abans d'anar a dormir. Tot i que ens ajudi a estar fins a les tantes corregint treballs, després ho acabem pagant car. Segon, prova d'esperar 90 minuts des que et lleves per prendre el primer cafè. I sí, ja sé que t'estic demanant un impossible, ho sé, però així l'adenosina fa la seva feina i evites el baixón de mitja tarda. A més, si en prenem un just a l'aixecar-nos, doncs no estem deixant que el nostre cervell netegi les restes d'adenosina generades durant la nit. Imagina que just a l'aixecar-te, doncs encara no s'ha tret la brossa del cervell. Si no deixem que el cervell tregui les bosses de basura, aquesta s'acumula dia rere dia, poden provocar certes malalties com l'Alzheimer amb els anys. Tercer, si vols substituir el consum, fes-ho a poc. No voldràs sumar un altre mal de cap al teu dia a dia a classe. Coordinacions, claustres, tutories i a sobre, això. I observa com reacciona el teu cos i la teva ment. Si et sents ansiós o ansiosa o dorms fatal, potser cal baixar una miqueta el teu ritme de treball diari. T'has plantejat si fas servir el cafè per no afrontar l'estrès? Potser necessites ajustar els teus horaris o demanar ajuda, no només dopar-te amb el cafè. La solució? Lleva't, fes una mica d'estiraments o exercicis pel matí, pren 5 minuts al sol, si pots, per ajustar els teus ritmes circadians. Beu aigua amb electròlits, amb una mica de sal, fica-li una miqueta de sal, però deixa'l passar almenys 90 minuts, com te deia abans, fins prendre't la primera tassa de cafè. I sobretot, prioritza descansar bé per les nits, que ja sé que no sempre és fàcil, però és crucial. Recorda que la teva veritable recàrrega no s'aconsegueix amb una altra tassa, sinó amb un equilibri real entre el centre i la teva vida personal i el descans. En conclusió, la cafeïna bloqueja l'adenosina, ens posa en mode alerta, però també pot generar-nos insomni, ansietat i certa dependència. L'equilibri és la paraula. No prenguis cafè a última hora i retarda la teva primera tassa. Assegura't de no utilitzar-ho com un pegat per un cansament crònic. Els profes necessitem cuidar-nos si ens fan falta forces. Com podem transmetre energia als nostres alumnes si nosaltres ja a primera hora ja no en tenim? Si t'ha agradat aquest vídeo o et sents identificat amb el Club del Cafè, subscriu-te i comparteix-lo amb el teu clastre de profes. Tens alguna anècdota divertida amb el cafè i el teu dia a dia a l'escola? Explica'ns-ho als comentaris. Segur que tens alguna de bona per explicar. Això ha estat Abans de classe, un espai on compartim trucs i reflexions per a docents i famílies. Gràcies per acompanyar-nos. Ara sí, anem a fer-nos un cafetó, però amb moderació. Ens veiem a l'escola.